La història. Preparats per veure el pas del temps? La història és la ciència que estudia qui eren, com vivien i què van fer les persones en el passat. La història també ens ajuda a entendre millor el món que ens envolta. Els historiadors són els que estudien la història. Aquesta feina s'assembla una mica a la dels detectius. Per què? Perquè investiguen el que ha passat en el passat. La història s'estudia a partir de les fonts històriques. Aquestes poden ser fonts escrites, com els llibres, els documents, els diaris i les cartes. També trobem les fonts no escrites. Aquestes poden ser orals, les cançons, contes, entrevistes, les gràfiques, com els mapes, il·lustracions, pintures i fotografies, i també els materials, com la construcció, els objectes personals, les monedes, les eines i també objectes decoratius. Anem a veure la línia del temps de la història. La història es divideix en dos grans períodes. La prehistòria, que és el més antic i el més llarg del nostre passat, i la història, que comença quan els éssers humans van inventar l'escriptura, fa uns 5.000 anys. La prehistòria comença amb l'aparició dels primers éssers humans. Per estudiar la prehistòria no tenim cap document escrit, però sí que l'estudiem a través dels fòssils humans, restes arqueològiques, com poden ser els utensilis, les armes, les pintures. Trobem 3 etapes: paleolític, neolític i l'edat dels metalls. Amb l'aparició de l'escriptura comença la fase de la història, que té diverses etapes. L'edat antiga, amb les civilitzacions d'Egipte, Grècia i Roma. L'edat mitjana, és l'època dels castells i dels cavallers. L'edat moderna, s'inicia amb el descobriment d'Amèrica. És una època on hi ha molts descobriments geogràfics i científics. L'edat contemporània s'inicia amb la Revolució Francesa fins a l'actualitat. Ara ja ho sabeu, que la història és una ciència que estudia els fets a través de les fonts escrites, orals, gràfiques i materials. La història té diverses etapes: la prehistòria, l'edat antiga, l'edat mitjana, l'edat moderna i l'edat contemporània.